Bé, bon dia. Felicitar-lo al senyalador del Partit Popular avançadament pel seu aniversari. La millor manera de defensar la Constitució seria complir-la. Els textos sagrats són més propis de les religions. Són textos mitològics, en teoria dictats per les divinitats, que marquen dogmes i són inqüestionables. Les lleis saben perfectament que no són textos sagrats, sinó que són acords del nostre ordenament jurídic que s'aproven per majoria i són normes que són dictades per a ser complides, interpretades i adaptar-se a la realitat de cada moment. La Constitució del 78 va ser un producte d'una època, del seu esforç després de 40 anys d'una dictadura genocida. Va ser un text de renúncies, però que també va suposar, efectivament, avanços importants. Han passat 40 anys i la majoria de la població avui activa en Espanya no van poder votar-la. Per tant, és un text que demana a totes llums una modificació. Els que no van fer obertament campanya a favor del sí a aquesta Constitució va ser l'extrema dreta parlamentària representada en l'Aliança Popular. Els que van votar en contra d'aquesta Constitució, que avui s'omplin la boca de parlar, va ser l'extrema dreta parlamentària de l'Aliança Popular. Els diputats que se van abstindre de votar a favor d'aquesta Constitució va ser l'extrema dreta parlamentària de l'Aliança Popular. Sempre han sigut l'avantguarda, no? És antidivorci, és antidret a decidir de les dones sobre el seu propi cos, és antimatrimoni homosexual. Per tant, poques lliçons ens poden donar a nosaltres l'extrema dreta parlamentària. L'estat espanyol ha canviat molt, moltíssim, com tot el món. I toca, per tant, i venim reclamant una modificació a fons d'aquest text, no solament per a salvar els bancs, com vostès van aprovar en nocturnitat i alevosía amb el Partit Socialista, sinó per als nous reptes que té la societat de l'estat espanyol. Per a vostès, els de Kitchen, els que van votar en contra dels seus avantpassats polítics i segurament familiars, s'omplin avui la boca de constitucionalisme i són els primers que la incompleixen sempre que poden. La Constitució i, en molts casos, també el Codi Penal. Vostès incompleixen, per exemple, l'article 3 de la Constitució que parla de la protecció de totes les modalitats lingüístiques espanyoles. Vostès són els primers que incompleixen l'article 6 de garantir una estructura i funcionament democràtic dels partits polítics. Vostès, des dels discos duro martellades. Vostès són els primers que incompleixen sistemàticament l'article 10 i 13 de la Constitució espanyola quan parlem de drets humans. Vostès són els dels concertines i els dels dispars als immigrants. Vostès són els que incompleixen l'article 14 de la Constitució, el de garantir la igualtat davant la llei de totes les persones. Després parlarem de com han vetat aquelles esmenes que es molesten sobre la corona. Vostès són els que incompleixen l'article 15 de la Constitució, el dret a la vida de totes les persones sota possible cas de tortura o tractes inhumans. No ho dic jo, ho diu Amnistia Internacional. L'article 16, garantir el caràcter no estatal de cap confessió religiosa. L'article 18, garantir la intimitat de les persones, sobretot referents a les noves tecnologies i xarxes socials, que tenim que dir-li no al senyor Cosidó dels whatsapps. L'article 20, garantir la llibertat d'expressió i acabar a la persecució de còmics, tuiters o altres persones afectades. L'article 30, garantir la contribució a les arques de manera igualitària i progressiva i intentar acabar amb el frau fiscal. L'article 35, garantir la igualtat en l'ocupació i accés entre homes i dones. L'article 40, garantir l'equitat en plena ocupació, drets laborals per a posar fi a la desigualtat i la precarietat laboral. Incompleixen també vostè l'article 42 i intentar garantir la tornada dels i les joves que vostès han enviat a l'exili forçat a l'estranger. Garantir l'article 44, garantir l'accés a la cultura en igualtat. L'article 45, garantir el dret a un medi ambient. L'article 47, garantir un habitatge digne i adequat a les persones. Tenim una Constitució que cal canviar. Per exemple, l'article 49 parla encara de disminuïts físics, sensorials i psíquics. És un text profundament insultant. L'article 50 vostès l'incompleixen quan han buidat la caixa de les pensions. L'article 57, quan estan impedint garantir l'elecció democràtica del cap de l'Estat. L'article 69, garantir el caràcter del Senat com a càmera territorial i no el que és ara.
L'article 92, garantir la celebració de referèndums. L'article 103, garantir la descentralització i desconcentració de les competències de l'administració pública. L'article 119, garantir la gratuïtat de la justícia. L'article 128, garantir els serveis bàsics de la ciutadania a través del control dels recursos públics. Tinc més punts, però no tinc més temps. Per tant, vostès, sistemàticament la Constitució, poques lliçons ens tenen que donar a la resta. Gràcies. Gracias. Preguntaba al senador del Partido Popular que quién era AP o el PP en nuestras cámaras. No sé, en la transición y ahora continúa siendo lo mismo, la derecha más extremista que ha existido en este Parlamento. Tanto lo que veníamos diciendo nosotros, obviamente, escogíamos puntos concretos de la Constitución que pensábamos que ustedes sistemáticamente estaban incumpliendo. Ustedes mucho hablar de la unidad inquebrantable de España, pero de materia social, de materia de derechos y libertades, pues la incumplen sistemáticamente. Por tanto, la mejor manera de defensar la Constitución es cumpliéndola y ustedes son los primeros que la incumplen. Explicaba el senador del Partido Popular el nerviosismo o la precampaña electoral de la que estamos y por esto siempre presentan mociones para marcar territorio. Ustedes están muy nerviosos porque hay una escisión moderada de su partido que les está comiendo el terreno y a ustedes únicamente le queda ya el espacio electoral de la extrema derecha, que es la que alimentan con mociones identitarias como estas. Entiendo su nerviosismo, pero bueno, esto de la fragmentación de la derecha está bien también que por fin aparezca por vía parlamentaria. Tanto, igual que con la Constitución, con el Código Penal, nos gustaría que fueran los primeros que cumplieran con el ejemplo. Cuando vemos que la policía reconoce ante el juez que durante el gobierno de Rajoy se pagó para informar y espiar a la familia Bárcenas, cuando se reconoce que Interior pagó 10.000 euros de fondos reservados para asaltar la vivienda del cantante del grupo Taburete, se dedican a asaltar, secuestrar, retener y robar, pues obviamente nos preocupa que nos den lecciones de constitucionalismo a nadie. Simplemente cumpla con el ejemplo, que eso ya es mucho. Gracias.